Bona tarda, benvinguts a la tercera... Ja està. Què? Res. Que m'havia sortit un vídeo en volumen. Ah. Ja està. Bé, bon principi de programa. Bueno, això... Bona tarda, benvinguts a la tercera butaca. Inici una mica accidentat gràcies a la RIM, però no passa absolutament res. Coses del directe, de fer coses casolanes i tot i això, número 3 a Xile i 15 a l'estat espanyol. Uah, és que ho diré sempre. Fins que superem aquest número. Bueno, benvingut a RIM, que la setmana passada algú va fer campana. No, bueno, sí, anava a dir, no, vaig estar treballant, no, vaig anar a PortAventura, no vaig estar treballant, no tinc excusa. Però bueno, molt bé. Vas preferir tampoc havia vist el capítol dels Anells de Poder, així que tampoc no passa res. Avui sí que he fet els deures. Sí, m'agrada. Però tampoc anar a PortAventura. Vas preferir estar al Dragon Khan esperant 2 hores per pujar-hi amb nosaltres, però no passa res. Et vaig trobar un bon substitut. No vas pujar al Dragon Khan? No. Vam pujar al Shambhala. I després vam anar a un altre lloc. I ja no vau tenir temps perquè hi havia moltes cues. No, perquè, tio, això estic molt enfadada. Tanquen a les 6. Per què tanquen a les 6? Sí que estic perquè tanquen a les 6. Tanquen a les 6 perquè de 5 a 10 de la nit obren Ferrariland i el que volen és que paguis l'entrada doble i vagis a Ferrariland. A mi això no em sembla bé. Estic enfadada amb PortAventura. Bueno, què hi farem? És PortAventura. Ja. Volem pasta. Bueno, dit això, el tercer programa de la temporada i la setmana passada va estar aquí el Pol substituint-te, vam comentar algunes cosetes, a part de l'últim capítol dels Anells de Poder, que si vols dir alguna cosa del capítol anterior, pues, també podem dir alguna cosa, però bueno, això comença sent primer una tertúlia amb coses que hem vist darrerament, així que no sé si vols dir alguna cosa a part de l'últim capítol dels Anells de Poder. Bueno, el divendres, em sembla que va ser, no sé quin dia va ser, va sortir l'última part de la temporada d'Emily in Paris, aquella sèrie que segur que tu has vist. I no tinc Netflix. No tinc Netflix. I encara que tinguessis Netflix, no crec que veiessis Emily in Paris, tot i que té subtítols en català, així que almenys... Sí, ja ho sé. Sí que tinc Netflix, però no l'he vist. No crec que sigui l'estil de sèrie que vegis tu. Està bé. No ho sé. No m'agrada la part de Roma, perquè ara de repente se n'ha anat a Roma. No sé. Estan barrejant... Però no és Emily a París. Per això, però ara s'ha anat a Roma. I no m'agrada el Marcello. Vull que acabi amb el Gabriel, que deixin de marejar i que la Emily acabi amb el Gabriel. També m'ha semblat molt feo, no saps de què t'estic parlant, però m'ha semblat molt feo que li donin a la Emily la part de Roma, perquè realment... O sigui, la Emily treballa en una agència de publicitat i màrqueting. Llavors, ella és de la part dels Estats Units i l'envien a París. Òbviament, a París ja hi ha gent treballant en aquella empresa. I a ella li donen la seu de Roma en comptes dels que ja estaven treballant a la de París, saps? Però perquè la seu de Roma és nova. I em sembla molt injust, perquè realment... La Emily porta com 2 anys vivint a París i no sap francès. Se n'anirà a viure a Itàlia i no aprendrà italià. I, en canvi, els que estaven treballant a París, a part de saber anglès i francès, també sabien italià. Això m'ha semblat molt feo, però bueno, és Emily in Paris, vull dir, tampoc no espero molt d'aquesta sèrie. És una sèrie que, quan l'estàs veient, a més, no té cap mena de sentit, perquè sents que és totalment una sèrie, perquè, per exemple, van a Montmartre i no hi ha gent. Van a la Fontana de Trevi i no hi ha gent, saps? Vull dir, a veure... Bueno, no sé. la tenis sort. Algun turista o alguna. Però bueno, està bé, és l'estil de sèrie, no té més. Bueno, doncs ara és Emily a Roma. Exacte. Però no, la veritat és que no l'he vist, perquè no sé ni de què va. Però pel que dius... Bueno, tampoc sé ben bé si és el meu estil de sèrie pel que dius, perquè tampoc m'has donat massa informació de què va més enllà de que és una noia americana que l'envien a París i després a Roma. I que és una sèrie d'amor americana que passa a Europa. Sí. Bueno, pues, exactament, tens raó, no la veuré. No, és broma, igual sí, jo què sé. No. També he vist coses d'amor, vull dir, he vist com vaig conèixer la vostra mare, per exemple. Però és una altra història. Sí, no, és broma. Que de fet, mira, parlant d'això, he estat reveient aquesta sèrie els últims 2 anys, l'he estat mirant, perquè la vaig començar a veure com vaig començar a fer directes, que em recordo que ho vaig comentar amb el Dark Segadors, que va ser els primers convidats. I ja
estem acabant, ja queden 3 capítols només. Bueno, és entretinguda, vull dir, no sé, per passar l'estona. I la miràvem a estones quan no sabíem què mirar i això. I, bueno, l'objectiu era perquè volíem mirar la sèrie spin-off que havíem fet de com conèixer el teu pare i tal, mirem-la. Però jo no l'havia vist tota, havia vist els capítols així que feien a Neus, potser saldejat i tal. Vull dir, sé com acaba, perquè sé que l'acaba coneixent, si no la sèrie no tindria sentit, però hi ha moltes coses que no sabia i mira, pues ara ja, si m'acabem mirant la nova sèrie, pues ja la veurem i ja està. Però bueno, per passar l'estona. Com tot lo de Disney, no està en català, per tant, si no la mireu tampoc passa res, perquè... Però aquesta sèrie originalment no era de Disney, tampoc. Era de la Fox. Però com Disney va comprar la Fox... No, però ho deia perquè total... Ja. És una sèrie sense més. La nova que sí que és de Disney tampoc està en català, així que no passa res. Ja, no. És una sèrie sense més que, mira, pues, per passar l'estona, si vols, està bé, però no és la sèrie de la vida i al damunt no està en català, vull dir... Jo la vaig veure en el seu moment, quan va sortir. O sigui, quan va sortir no, però quan quedaven 2 temporades la vaig veure i després les 2 últimes sí que les vaig seguir el dia. I en aquell moment em va agradar molt i en pandèmia vaig reveure-la i no vaig poder-la acabar perquè no suporto el Ted. O sigui, em sembla terrible. És insuportable. Terrible. Vull dir, o sigui, recordo que d'adolescent el que em semblava insuportable era el Barney. I ara el Barney, al principi sí que em sembla insuportable, però almenys com a que evoluciona. En canvi, el Ted és insuportable al primer capítol i segueix sent igual d'insuportable a l'últim capítol. És el pitjor personatge de tots. La resta són 1000 vegades millor. Però bueno, està bé la sèrie i és divertida. Sí, però bueno, ja va d'això també. És un personatge protagonista molt monyes i molt pesat i, bueno, no sé. A mi tampoc m'agrada, el personatge com a tal, però li dona un joc al ser protagonista que, bueno, no està malament. Però tampoc em cau bé, I això, no sé si has vist alguna més. Sèrie o pel·lícula. He seguit veient Mad Men. He vist pel·lis. Vaig veure Beetlejuice, la primera, en català. Molt bé. Perquè no recordava que... Jo aquesta pel·li sé que en algun moment de la meva vida la vaig veure, però no recordava res. He de dir que o sigui, sí que em va agradar, però també trobo que té molts problemes aquesta pel·li. I vull dir, puc entendre que als anys 80 fos com una meravella de pel·lícula, però penso que vista avui en dia és una pel·li que no ha envellit bé. I no envellit bé en plan d'efectes i tal, que això trobo que està superbé, tot el que són els efectes pràctics de Tim Burton i tal, sinó el que és com està muntada la pel·li, el guió i tal. Vull dir, no... Hi ha coses que no tenen sentit, que passen perquè sí, i no t'ho expliquen. Llavors, però bueno, la pel·li està bé. I vaig veure també, mira, també del Tim Burton, la de la Cumbre Escarlata, la pel·li aquesta del Tom Hiddleston. Aquesta pel·li jo la vaig veure al cine. És que recordo que jo aquesta pel·li la vaig veure al cine. No recordava res d'aquesta pel·li. I ahir doncs, me la vaig ficar. No sé com és el llibre, perquè no he llegit la Cumbre Escarlata. Però la pel·li està bé. I veure Tom Hiddleston sempre està bé. Així que, sí, així. Què? No, que dic que ets una de les fans de Tim Burton. Sí, jo crec que més o menys ho he vist tot i m'agrada en general. I està a Netflix. Crec que no està en català. Jo l'he vist en castellà. No. I ja està. De pel·lis crec que no he vist res més. Vaig començar a veure El retorno de les brujas, que vaig fer una story, però com que havia treballat de matí em vaig a dormir al sofà i no l'he acabat encara. La de Hocus Pocus. Sí. La 1 o la 2, que no vaig veure? La 1. La 2 no l'he vist encara, per això vaig veure la 1 per refrescar i després vull veure la 2. Jo les vaig veure l'any passat, així, per Halloween o així. Les dues, perquè la primera sí que l'havia vist feia molt temps, la segona no, i la segona no sé si té 2 o 3 anys ja. I, bueno, en realitat, no és ben bé la segona part del tot. Jo crec que és una mica com la segona de Beetlejuice, que és la mateixa història, però més a l'actualitat. Més a l'actualitat, en plan... Sí que hi ha coses relacionades i que si no és la primera igual hi ha coses que no entens d'on surten, però que, vull dir, que és el mateix tornat a fer, diguéssim. Vale. Tornat a fer amb
els nous efectes especials, però també pues, amb els carrers com són ara, amb la tecnologia actual, vull dir, surten smartphones i tot això que van sortint. Surt... A la primera n'hi havia una que volava amb aspiradora, ara volen totes amb aspiradora i la que volava amb aspiradora a la segona pues, vola amb una rumba. Vale. Coses així. Però vull dir, al final és el mateix, però te'n rius igual, vull dir, Ja. Està bé. I al final és diferent i ho deixa obert a que pugui haver una tercera pel·li, Vale. però que llavors sí que seria una continuació. Vale. Però com no l'has vist, ja ho veuràs. No. Pues he vist la pel·lícula de Mòmies, la d'animació dels creadors dels que han fet, entre altres coses, Tadeu Jones, que és de... I que també han fet esta nova de Buffalo Bill, de la Warner, que és també animació espanyola, amb participació de TV3, que fa poc la van posar a Max en català i, vull dir, em sorprèn que la posin ara, perquè, vull dir, es va estrenar fa 3 anys i fins ara no ha estat a Max. És estrany, però bueno. I per això l'he vist ara, però no l'havia vist. Mira, perquè està en català. Bueno, és un estil Tadeu Jones, l'animació està molt bé i hi ha escenes divertides, com moltes pel·lícules d'animació. Hi ha el típic personatge o la típica mascota per a que agradi als nens, feta per a que agradi als nens, doncs no parla, vull dir, és una cosa a favor que té en contra de l'Olaf, que aquesta figura no parla, perquè és un cocodril petit, però també existeix, però no, la pel·lícula està molt ben feta, està ben construïda. Hi ha coses, bueno, potser no acaben de filar tot bé amb la història real, però que, bueno, que estan... La història real, vull dir, la història d'Egipte i el tracte dels anglesos amb les ruïnes egípcies i tal. Però per l'altre està guai, és divertida, pots passar una bona estona. Si t'agrada Tadeu Jones, aquesta t'agradarà. Si no t'agrada Tadeu Jones, doncs també, perquè no és ben bé el mateix. Vull dir, no és un Indiana Jones patós espanyol, és simplement una història d'unes mòmies que se deixen vives perquè hi ha com un poble ocult de mòmies antigues que són immortals i llavors un anglès ho descobreix i intenta entrar allí a robar-ho tot i tal i a fer-se ric i famós. I va d'això. No va d'exploradors ni coses així ben bé perquè els protagonistes són les mòmies, però bueno, està bé. La teniu en català Max i crec que en alguna altra plataforma també. A Rakuten i a Apple, vull dir... Bueno, està bé, sobretot per veure amb la canalla o si t'agrada l'animació, tot t'agrada. No vull fer gaires spoilers perquè tu no l'has vist, però bueno, és el que hi ha. I no sé si has vist alguna cosa, jo la veritat és que no. Abans de començar, com saps, estar mirant els historials i només he trobat això. Crec que no. Segur que alguna cosa més així suelta he vist, però no. Ah, sí, he començat a veure la sèrie aquesta nova de Lego Star Wars, la de Reconstruint la Galàxia, que va de que és en plan... És com un what if, que és... Bueno, hi ha uns personatges que per coses que passen com aquest desmunten la galàxia i es reconstrueix. I es reconstrueix com en plan, per exemple, no és cap spoiler sobre el primer capítol, la Rey és Sith en comptes de Jedi. Llavors està divertida perquè és de Lego i llavors, no sé si us agraden les pel·lis de Lego, les sèries de Lego de Star Wars, us agradarà perquè és l'estil. I està guai perquè agafen això, fan com ho canvien tot, llavors és com curiós de veure els personatges com canvien i aquestes coses. Està bé. Jo la veritat és que no he vist res de Lego de Star Wars. De Lego només he vist una pel·li i no he vist res més. Doncs estan guais les pel·lis. La Batman a mi m'agrada molt. Veure la pel·lícula de Ninjago, que era per estar en català i vaig dir, vinga, mirem. I la de Batman i les de Lego també estarà en català, no? Sí, però la primera que vam posar Max va ser la de Ninjago. I vaig dir, va, a veure què tal. A mi m'agrada molt Ninjago. Jo ho veia, quan ho feien a Boeing, veia Ninjago. I l'he vist quasi sencera. Vaig veure la pel·li perquè havia vist Ninjago. És una pel·li... La sèrie és millor que la pel·li. O sigui, la pel·li està molt ben feta, però la sèrie és millor. Perquè la pel·li fan com la sèrie resumida, la primera temporada i tal, però no és tan guai.
No sé, no l'he vist. Però les Lego pel·lícules i la de Batman és més guai que la Ninja. Sí, tothom m'ho diu, que vaig començar per la pitjor i tal, però després d'allò tampoc és algo que m'entusiasmi molt anar a veure una pel·lícula de Lego. Si un dia no tinc res a veure, que no passarà perquè cada cop hi ha més coses, doncs igual. Miro la de Batman o... Per això. Però de Star Wars no n'he vist cap. He vist trossos d'una de Nadal, així, bueno, trossos que surten a Instagram i TikTok i tal, però no he vist massa més. Però bueno, si a tu t'agrada, endavant. Vull dir, a part t'agrada muntar Legos i tal, perfecte per tu. Però si no tens més, anem a l'important dels programes d'ara, que és comentar l'últim capítol dels Anells de Poder. No sé si, bueno, abans, com la setmana passada no vas estar, no sé si vols comentar alguna cosa del programa anterior o... El capítol anterior és el que surt el Tom Bombadil amb les cabres. Sí. Imagina't, és tot el que recordo del capítol anterior. A veure, no, està bé. I també surten els altres hobbits. Allò em va agradar. És que en general... L'altra tribu de hobbits. Sí, bueno. En general, el que passa és que la trama de Gandalf m'interessa, la dels Puspilosos també, la dels nans també, la de Númenor m'és igual, vull dir, em sembla superavorrit tot el que passa a Númenor, m'importa una merda. I això que són importants, vull dir, al final és Isildur, saps? Vull dir, és com... És una persona important, però em sembla superavorrit. No sé qui és qui. Vull dir, en aquest capítol que ha passat com moltes coses a Númenor, no sé qui és qui. Jo només he vist... Sí. Bueno, l'últim i l'anterior, en general, vull dir, tot el rotllo de que tenen nou rei i el fill intenta matar... És que no sé qui és qui, vull dir, han passat coses. A l'últim no surt, a l'últim sí, però a l'anterior, el que tu no vas estar aquí, el de la setmana passada, no surt Númenor. Númenor surt el dos anterior. És el tercer, doncs imagina't. Com el que tu vas veure a mi, surt. Imagina't. Doncs és que no m'interessa, és que no sé qui és qui. I m'és igual. Vull dir, tinc una sensació, suposo que sí que serà important, però tinc la sensació que no m'està portant res a la resta de trames que hi ha. Vull dir, la gent es queixa que els Puspilosos no importen i no aporten res, però és que a mi em sembla que Númenor no m'està aportant res. I els elfs, bueno, no sé, és que tampoc estic entenent molt bé què els està passant als elfs. Vull dir, m'agradava més quan Elrond estava amb els nans. Sí, he vist avui el teu tuit. Sí. Però la part de Moria i dels nans sí que m'agrada. Has dit sobre Númenor, has dit el mateix que va dir el Pol la setmana passada. I jo també, no és la part que més m'interessi. L'únic que trobo que, tot i que és una part avorrida i que no interessa, jo crec que és interessant perquè sabent el que passa al final, si has vist les pel·lis saps el que passa al final, no deixa de ser una part important perquè és l'inici de la caiguda de Númenor. El cop d'estat aquest, ara que detenen l'últim capítol, que detenen el capità, maten a un dels soldats. Sí. Que a més, el que maten és molt amic de la filla del capità, que és qui els ha traït. La filla del capità és la que va agafar la bola èlfica per trair a la reina i fer el canvi, perquè en teoria el seu germà està mort, que no està mort, perquè està amb els humans i l'elf per allí tirat. I ara mantenen el seu amic. I jo crec que això pot derivar que el següent capítol passi alguna cosa important a Númenor, perquè, bueno, a l'anterior escena que surt li està dient que l'ajudarà, que no tinguin com un traïdor si ell vol, i a l'escena següent el maten. I el mata la persona que estava davant quan li diu. Bueno, igual passa alguna cosa, ja veurem. Però es veia venir, que el mataria, vull dir... Home. Sempre passa el mateix. Vull dir, no són originals els guionistes, perquè a totes les pel·lis, a totes les sèries, que algú li diu, no el matis, no el mata, i deixa l'arma a terra, sempre el maten per l'esquena al cap d'un son. Siguin originals algun dia els guionistes, que no el mati, que se'n vagi corrent perquè està cagat,
o que l'ordenin detenir, però, joder, una mica d'originalitat als guions no estaria malament, també t'ho dic. Però, bueno, més enllà d'això, d'aquest capítol, a l'últim capítol, al final també bueno, anem per ordre, no pot ser. Perquè ara m'he recordat l'últim perquè he vist una foto aquí al Prime Video, però dic, hòstia, no, que potser comencem pel principi. És la trama dels nans i els anells, Sí. que el rei els ensenya els anells als enviats dels altres pobles nans i que, al contrari del que estava acordat, els hi demana que si volen, que els hi han de donar una part del que guanyin amb les seves mines. I, bueno, i a part, tot això es torna arrogant. Bé, una mica com qualsevol dels que té un anell per aquesta part i parla amb les pedres i tal. No sé com ho vas veure tu o si creus que passarà alguna cosa amb els nans i els anells. Home, a la pel·li ja et diuen que, per començar, que Moria pringa. Per tant, aquest senyor pringarà molt fort. I que... Bueno. Però clar, no t'expliquen què passa amb la resta de nans. Que els donen els anells, sí. Però... què passa amb ells no ho sé. Clar, però se'n va a la merda, però per què se n'irà a la merda? Perquè, home, perquè hi ha el Balrog. I el Balrog, que hi ha el Balrog, és el rotllo aquest de que diu hem d'acabar més fons. Sí. Més fons hi ha que algo és el Balrog. Sí, sí, sí. La merda per això. Però que vull dir que també se'n pot anar a la merda, a part d'això, també poden afectar altres coses, com la pujada dels impostos també pot fer que la gent es reboti. Ja. I és li per allí al mateix temps que arriben a baix. El fill farà alguna cosa. Vull dir, en plan que es revoltarà o alguna cosa, perquè el fill ja està veient que el pare no està fi. Vull dir... Ja, però bueno, ha acceptat tornar a ser el príncep, Bueno, perquè això de malviure i treballar no li agrada. Ja, no. Bueno, normal, però vull dir... que al final... I jo crec que també la liarà en el sentit de que... Jo crec que en algun moment la meva teoria és que el pare o morirà o li passarà alguna cosa, llavors ell heredarà i tindrà l'oportunitat de fer bé les coses, però serà tentat per l'anell i agafarà l'anell. Llavors la dona el deixarà, perquè la dona li fa prometre que no agafaria mai un anell. Però jo crec que el fill la liarà. O sigui, el príncep la liarà. No sé com es diuen. El nòvio de l'Elrond. Tu creus que la liarà? Jo crec que sí. El fet que la dona l'hagi fet prometre en plan tant d'això que no agafarà l'anell, a mi em fa pensar que l'agafarà. El Durin quart. Sí. Sí, pot ser, però també pot ser que com ara, bueno, l'últim capítol, els elfs diuen, no, nosaltres sols no podem, el rei diu, nosaltres sols no podem guanyar a Sauron i als orcs que estan anant cap a l'altra ciutat èlfica. Sabem que hi ha una guerra i que demanen ajuda a altres. Igual el nan no la lia, el Durin no la lia ara mateix, potser a la següent temporada, perquè se'n va amb uns quants nans a lluitar amb els elfs. Sí. I per tant no té temps de liar-la, del tot. Això pot ser. Però no sé. Home, jo crec que els nans sortiran a la guerra, perquè són molt amics amb l'Enron i han d'anar a buscar ajuda. Vull dir, s'ha vist a l'últim capítol que necessiten ajuda. No sé quina ajuda serà, si seran nans, si seran humans, això ja ho veurem. Tu què creus que passarà amb aquesta guerra? Sabem que els elfs lluiten a la guerra perquè el tràiler surt, però no surt cap altra espècie. No ho sé. Perquè ho veig com... Ara mateix ho veig tot com molt separat. Vull dir, és com una sèrie amb com trames molt separades. Llavors, no ho sé. Sí, però jo vull que Durin torni a estar amb Elrond. Em semblaria perfecte que tornés a estar amb Elrond. A la guerra estaran.
Però clar que són separades, al final són diferents pobles i cadascú està a la seva. Ja, però, vull dir, per exemple, el Senyor dels Anells, hi ha un moment en què quan la d'això separa, la germandat es separa, en el fons estan com connectats, no? Vull dir, el que fan uns afecta com els altres, i aquí és una mica com... Perquè al final el que està fent Gandalf i els pospilosos en què afecta els elfs i els nans. Vull dir, no és res. Ells estan allà i els és igual. A veure, afecta en el sentit que ja li han dit a Gandalf que ell ha d'ajudar a derrotar a Sauron, però de moment ell no sap res d'anells, no sap res del que està passant i simplement està allà amb les cabres. Clar, però perquè ara no és el moment de que ho sàpigui. Fins al cap de 1000 anys no ha de fer res, com aquell que diu. Ara és simplement aprendre a fer màgia i a derrotar el mag fosc, sí. Que es vol aliar amb Sauron, al final. Perquè diuen és que es vol aliar amb Sauron i, per tant, hauran de lluitar i segurament quan es troben i lluitin descobrirà, no? Pues això és Sauron, els anells i tot aquest poder i llavors igual serà quan veurem que s'unirà amb els altres, però que això igual passa a la següent temporada o d'aquí 2. Jo tinc curiositat per tota la part aquesta del mag fosc aquest i la gent que... els que porten les màscares i tot això. Bueno, clar, jo espero el següent capítol, perquè a l'anterior, l'escena final de la trama dels peupilosos, bueno, que no es diuen peupilosos, no sé com se diuen, acaba en que els de les màscares els amenacen el mag si no els hi donen a les noies, sí. I se'n van i llavors pareix que allí hi haurà no sé, una mica de lluita, a veure què passa. Si els ataca, si s'escapen, si llavors apareix el desconegut, que no se sap el nom, perquè no s'ha dit encara que és Gandalf. Igual és Saruman, al final. I les salva o salva, no sé. I a veure què passa també amb això, perquè igual, ara que es coneixen diferents classes de pupiloses i parlen del poble somiat, tot verd, amb rierols i tal, que no deixa de ser la definició del que es veu a les pel·lis. Sí, és Hobbiton, sí. Sí, igual se'n van tots junts a buscar els altres i a trobar tots junts el poble aquest. O a afegir-se si ja l'han trobat, perquè tot això també ho va començar d'aquell poble. Sí. Però em passa moltes coses amb els peupilosos i jo vull que surtin més peupilosos. Sí, tio. La gent és superrància. La gent està dient, és que el 5è capítol és el millor de la sèrie perquè no surten els peupilosos. Són rancis. Són els més majos. I els millors. El millor és el 4, perquè no surten els de números. Exacte. Els de números sí que són pesats. I els elfs també una miqueta, Vull dir, són també una miqueta pesats. Sí, però perquè són com les tribus... Sí. Més polítiques. Exacte. Bueno, són les tribus més polititzades, no? Que si el rei, molt senyorial, que aneu a veure què diu, fem el que diu, no sé què. Els altres fem un cop d'estat, una revolta, no sé què. Clar, és la més política. En canvi, les peupiloses, la Nori i la Rosella, són divertides. El Gandalf és divertit perquè va més perdut que un submarino al Sàhara. El mag fos... Bueno, no és divertit, però hi ha tensió, perquè és dolent i vols veure a veure què farà i com la liarà. I bueno, pel que sabes, el Tom és més graciós i a part és molt poderós i algo farà. Algo haurà de fer al final. Que és ensenyar Gandalf. I els enans també són graciosos perquè són molt brutots i tal, i els de Númenor són uns avorrits que vale un cop d'estat i el que tu vulguis, però... No, vull dir, la imatge que hi ha de l'àguila... Per què? Perquè vingui una àguila ja de ser tu el rei. Ja, tampoc no ho vaig entendre, això. Va ser una mica com en plan de... No, l'àguila l'ha escollit amb ell. Però per què l'ha escollit amb ell? I per què? Què té a veure l'àguila? Vull dir, tampoc ho han explicat, en plan de... Bueno, no sé.
No ho vaig entendre. Però és que és això, tota la part de Númenor, a part de que no sé qui és qui, no entenc res, perquè no t'expliquen res, i és com... Sou molt avorrits, nois. I, no sé. Bueno, l'únic interessant de número és la caiguda i a veure si arriba. Sí. Bueno, la caiguda i l'altre, l'Isildur, que està allí perdut amb l'elf, que no han sortit a l'últim capítol. No, no és veritat. I a l'últim capítol jo pensava que sortirien els nens i l'Arondil, perquè en teoria ara van junts, perquè els ha promès que els ajudaria a salvar el bosc i tal, i no ha sortit, tampoc ha sortit l'Isildur, que, bueno, en algun moment haurà d'agafar un protagonisme, perquè... Ja, bueno, perquè al no final té és sentit. Isildur, vull dir... Clar, no tindria sentit que no tingués més protagonisme aviat, perquè al final el protagonisme de l'última escena podríem dir que és ell. I si te'l trobes allí com un bolet de cop que li talla el dit i després no tira l'anell, doncs ja em diràs tu, no sé, d'explicar una mica la seva història, menys Númenor i més Isildur. I després hi ha l'altre nen, el Teo, no es diu? L'humà. Sí. També és molt pesat, aquest nen. Sí, és molt pesat. Bé. És molt pesat i és irritant i una mica, bueno. Sí. Que és... jo crec que aquest nen l'acabarà liant. Bueno, ja la va liar la primera temporada. Vull dir, és culpa seva tot el que passa en el seu poble. Que ell, a no sé quin capítol, li diu a l'elf negre, en plan, que tot és culpa de l'elf, i no sé què, no sé quantos, és en plan, no, noi, el que la vas liar ets tu. Vull dir, la teva mare és morta per culpa teva. Vull dir, el pobre elf només va intentar ajudar-vos. Sí, però ell no ho veu així, perquè... Ja. Jo dic que la liarà perquè, vull dir, se'l veu que és una mica més tirant a la part Sauron, que a la part Galadriel, diguéssim. I de fet jo crec que es volia unir amb els bàrbars quan van anar a buscar el cavall. Sí. I ho tenia com a excusa. Però es va liar perquè van aparèixer els Ents i clar, després ell diu, jo he fet una promesa. Però a qui li ha fet la promesa? Perquè no surt cap promesa. I jo crec que els hi va prometre als bàrbars que els ajudaria a fer-se amb el poble. A canvi de que el deixessin unir o alguna animalada així. Però bueno, ja veurem què passa, perquè queden 2 capítols, 3 capítols. Només queden 3 capítols? Sí, perquè el primer dia em van posar 3 de cop. Queden... Se m'ha fet curt. Mira, és el 5è capítol, queda el 6, 7 i 8, sí. 3 capítols. Amb aquests 3 capítols o passaran moltes coses, perquè hem de passar moltes coses, o passaran poques, però molt intenses. És a dir, igual ara hi ha tribus o personatges que perden protagonisme per a que guanyi una mica més els elf i la trama elf i Sauron. Sí. I potser tot l'altre que deixeu veure ens ho trobem a la següent temporada. No ho sé. Què esperes del següent capítol? No ho sé. La veritat, no... Surt dijous, oi? És que el 5è l'he vist avui, al matí. No ho sé, perquè és això. Jo pensava que com que quedava més i que passarien... Doncs llavors com que potser passarien més coses, però si només queden 3 capítols... Bueno, a veure, jo suposo que en aquest capítol la protagonista serà Galadriel amb els orcs, perquè, òbviament, Galadriel està allà i Galadriel ha de sortir viva d'allà. Vull dir, això és obvi, però no sé. Bueno, però és que al final de l'últim capítol, que és quan els orcs, el pare dels orcs, li diu, no t'he fet aquí venir com a prisonera, sinó per ser aliats. Sí. I no sé què passarà. Tu creus que Galadriel acceptarà anar amb els orcs contra Sauron? Però és que tampoc entenc per què els orcs volen anar contra Sauron. Vull dir, si precisament els oprimeix, no són partidaris de Sauron, perquè els oprimeix, és com un dictador per ells. Ja, però vull dir, però per això, vull dir que és que no...
Per això el volen matar. Ja. Però no sé. Per Jo no això... crec que això sí que no em quadraria gens que els elfs s'unissin als orcs. Vull Els dir, elfs no, però igual la Galadriel... és que la Galadriel, clar, a les pel·lis tampoc surten. Vull dir, no I el sé. que surt... fa por. Per això que no, tampoc no... No sé. I clar, ella és enemiga de Sauron. Ella vol acabar amb Sauron. No, amb el Ja, torno, però en contra. ja, no sé. Tampoc entenc molt bé com Galadriel passa de fer el que està fent ara a viure sent reina en un bosc. Perquè ella no... Bueno, almenys no es dona a entendre que ella participi a la guerra de l'anell on està Elrond. La Però guerra bueno, final. sí. Bueno, és que a les pel·lis... Bueno, jo no m'he llegit els llibres, igual sí que Clar, participa. per això dic que, vull dir, jo dic que a les pel·lis no surt. I Però tampoc clar, es les comenta. pel·lis... Vull dir, no es comenta. Però bueno, Però no acaba sent reina, no? sí. Pues A si les acaba pel·lis és sent reina, reina. llavors és que es casa amb És l'Enron. reina, però clar, és que és reina perquè a les pel·lis et donen a entendre com a que no hi ha un rei dels elfs, sinó que cadascú, perquè el pare del Legolas també és rei. És rei dels elfs del bosc de no sé què. Que surt al Hobbit, això. Vull dir, Sí, però per això. vull dir, és un rei d'una tribu, d'un Per poble. això, que la Galadriel és reina de la seva tribu, dels que viuen allà, no sé. No Ja sé, veurem. ja ho Quantes veurem. temporades? Han de fer com moltes temporades, oi, d'això? No en tinc ni idea. Van dir que faríem, no? No en tinc ni idea. Quantes van dir? Jo crec que no. Jo crec que no ho van dir. A mi no em sona que ho diguessin. Sí que participa, a la guerra Sí? de l'anell. Bueno. Estic mirant a la Wikipedia, però crec que sí. Un cop acabada la Guerra de l'Anell... Ah, no, però clar, la Guerra de l'Anell no és la d'ara, diguéssim, és la de les pel·lis. Clar. Però clar, Isildur tampoc és tan gran. Vull dir que sí que viuen més anys, però Isildur tampoc és tan gran quan la guerra. Sí. Pues no ho sé, suposo que... Bueno, no sé. Bueno, ja ho veurem. Sí, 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 al final... Ja es veurà. Però bueno. Esta és la... Clar, és que jo no me sé els noms de les guerres i no. No. La Guerra de l'Ira... Això és la primera edat o la segona edat? Això és la primera, no? Suposo, no? Llavors sí que participa a la guerra. Però és que jo no en tinc idea, jo no m'he llegit el llibre. No, jo tampoc. No Estic tinc mirant idea. la sèrie i em mola i ja està. Vull dir, Exacte. i del Hobbit només he vist la primera. No fa falta que vegis les altres dos, tampoc. No, vull dir, no l'he vist perquè, hòstia, no estan en català i la primera ja va ser un... Mare meva. Sí. Vull dir, és que el Hobbit hauria d'haver sigut una pel·li. Efectivament. Però el senyor pues, es va flipar, com es flipen tants altres, i va dir, no, faré 3 pel·lis de 3 hores. Però és un llibre petit. Bueno, pues fotrem palla per aquí. Bueno, aquelles pel·lis va ser tot un problema. Tot. Vull dir, els canvis de director, els canvis, tot malament, però bueno. I l'existència, també. Vull dir, no, és que no haguessin tingut aquests problemes si haguessin fet una pel·li. Una. Però jo crec que és que no va ser ella que volia fer 3 pel·lis. Jo crec que va ser la productora, en plan de que li va dir, no, allarguem-ho, que això donarà pasta. I pues, tot mal. No ho sé, potser sí, però tampoc és... És una mica James Cameron, també, aquest director. Sí. I, bueno, almenys no és un flipat com Nolan, però... Això sí. O Tim Burton, que a tu t'agrada. Però tampoc fa tantes com, vull dir...
No, que és broma. Tim Burton està bé. Tim Burton està bé. Però, bueno. No, però això no sé, no en tinc ni idea. És que no... Vull dir, aquí comentem els capítols. Ja, no tenim ni idea. Vull dir, No tinc ni idea. passarà. Si estigués la Simmer, que sí que s'ho ha llegit, doncs Exacte. podria dir, però vull dir, no... I ja està, perquè tampoc conec ningú massa més que s'hagi llegit tot El Senyor dels Anells i El Hobbit i ho sàpigui tot. Vull dir, no... Però bueno, que és igual, que ja veurem què passa, si s'acaba unint amb els orcs o no. Jo crec que la Galadriel s'acaba unint amb els orcs per atacar Sauron. No dic que vagin junts orcs i elf, Només dic que la Galadriel anirà a la companyia dels orcs per atacar Sauron. I que hi haurà un moment que es trobaran allí a la lluita orcs i elfs i ja veurem què passa. Però jo crec que ho acabarà acceptant, perquè és que tenen el mateix objectiu. I al final... Ja. I el rei suprem diu que no poden guanyar a Sauron sense ajuda. Pues a veure. Però clar, la guerra final són els orcs contra tots. Sí. Perquè el Sauron ja els governa. Ja. Això vol dir que el rei, bueno, el que li diuen pare, que es diu Adar, sí. Igual el maten ara. Pot ser. I el mata el Sauron i llavors fa el rei suprem dels orcs i ningú ja el pot atacar per l'esquena quan el corona. Que vaya tonto també, no pensar-ho ni estar alerta. Bueno, també surt, que no m'havien recordat, del moment que la elfa que estan fent els anells se'n posa un i desapareix i comença a liar la part. I després el Sauron els diu, no, és que, bueno... Ja, que estem manipulats d'una forma, vull dir, també és una mica tots aquests elfs, vull dir... Però, bueno, suposo que també és el que et vol intentar representar, no? Que no és tant que Galadriel també sigui dèbil o el que sigui, sinó que Sauron sap manipular la gent i el que fa és això. Perquè al final els té tots supermanipulats perquè facin els anells, perquè ho facin tot. Tot i que jo crec que el Celebrimbor s'està començant a donar. Sí, a olorar que això no... No. Que ell l'està liant i tal. Sí. Però al final els ajudarà a fer els anells dels homes. Sí. Per evitar que es torni a liar com amb els nans i amb l'aparició de l'elfa, però ja veurem què passa. Sí que no he acabat d'entendre quan li diu en plan de... És que tu t'assembles molt a Galadriel. No he pillat molt a què ve això. Perquè jo crec, pel que tinc entès, pel que he vist a la sèrie, bàsicament, tenen a la Galadriel com una heroïna, com una llegenda viva. Sí, però vull dir, què guanya dient-li això a la noia aquesta? No sé, deu ser com la falaga dient, no, em recordes a la heroïna èlfica o... No sé. A veure, físicament s'hi pareix perquè és rossa, també. I, al final tots els elfs se pareixen, no? Els que són rossos, entre tots ells se pareixen, tenen les mateixes orelles, són alts, pel llarg, ros... Però suposo que ho deuria més per la part de coratge, per haver passat allò i, no sé. Sí. Potser es descobreix al següent capítol, o potser no. Potser al següent capítol ja tenen els nous anells. I ja està. I busquen els homes i els hi donen i llavors sí que ja és la caiguda de Númenor i s'acaba ràpid i ja no surten a la següent temporada. Tant de bo. Tot i que el que no sé és si Númenor participa a la guerra o simplement l'Isildur. Home, jo entenc que sí, no? És que igual ja han desaparegut. Ja. Ni idea. Han de desaparèixer, en realitat. Bé, detenen el capità, es carguen a un soldat, fan un cop d'estat. Sí. Molt més. I la gent es revoltarà quan se n'enteri de tot això. No crec que no sé si tindran forces per anar a una guerra. Ja.
A saber. A saber. Però bueno, això ja ho veurem més endavant, segurament a Sí. la següent temporada. Dintre de, no sé, 10 anys que treguin la següent temporada. 2 anys, no? Sí, suposo que sí. Vaig a veure si se sap les temporades de... Jo ho he buscat i no ho he vist, però no sé per què em sonava en plan de que havien dit que volien fer com 6 temporades o una cosa així. Que no ho sé, potser m'ho estic inventant. No. Pot ser. A mi em sona així, que van dir 4 o 5 també al principi. O que era la idea o que el pressupost inicial era això, però no sé. Ni idea. De moment no surt. Tot arreu aquí surt segona temporada, no sé què. Bueno. Pues ja veurem la setmana que ve a veure què passa, no? Sí. Jo crec que ja hem repassat tot el capítol, una mica el que hem vist, que últimament no hem vist massa cosa. Són vacances, és estiu, hi ha altres coses a fer. Com anar per aventura. Exacte. Anar a la platja. O treballar. Després avui, per aventura, et podries tirar i pagar alguna cosa. Li hem fet molta publicitat. Exacte. Regaleu-me una entrada, que vaig pagar 40 euros perquè em féssiu fora a les 6 de la tarda. Ara. I en quina hora vas arribar? A les 10. És que em sembla superpoc. Obrien a les 10:30 fins a les 6. Em va semblar. Vull dir... Però bueno. Que ens convé anar per aventura. Exacte. Ens convé anar per aventura. Com els nens que participen al concurs de la Coca-Cola d'escriptura. Exacte. Que ens convidin. Pues res, ja ens veiem la setmana que ve amb la nova butaca parlant del capítol d'aquest dijous, que recordeu que cada dijous els Anells de Poder en català Prime Video. La setmana que ve? Sí, la setmana que ve, no? Tu estàs? Sí, la setmana que ve. Sí. Ah, vale. Sí. Cap problema. És divendres que no. Però vale. Dilluns que ve, un nou capítol, comentant l'últim capítol dels Anells de Poder i potser alguna més que haguem vist, si hem vist alguna més. I res més. Fins aviat. Gràcies per estar aquí, per comentar el xat i us podeu subscriure abans de marxar. Adéu.